Molt bé. Il·lustríssims diputats i diputades, president de la comissió, companys del Consell Nacional. En primer lloc, agrair-vos la possibilitat que el Consell Nacional pugui comparèixer en aquesta comissió en relació al projecte de llei de promoció de l'activitat econòmica. Creiem que és interessant també que la veu de la gent jove pugui tenir presència en un espai com aquest i explicar-vos una mica el sentit de les nostres aportacions. El Consell Nacional, com segurament ja sabeu, és un espai, és una plataforma d'associacions juvenils d'àmbit nacional que sobretot treballa a partir de la transversalitat i la generació de discurs i propostes que es fan a partir d'un consens o d'un suport majoritari. Per tant, les aportacions que fem provenen d'aquest treball fet entre les diverses entitats. I en primer lloc, unes consideracions generals. Les aportacions específiques seran només sobre el capítol d'habitatge, que afecta la llei del dret a l'habitatge, i en tot cas per començar unes consideracions generals. En primer lloc sí que apreciàvem una dificultat per desenvolupar el procés de participació en relació a aquesta llei per la pròpia configuració de la llei. És una llei que, diguéssim, que no té cos propi, que fa referència o que planteja només modificacions o supressions d'articles d'altres lleis o de textos legislatius i, per tant, i tot al voltant d'un únic objectiu, que és la reactivació de l'activitat econòmica força ample i genèric, i que entenem que això, al tocar molts àmbits diferents, dificulta també tenir un debat estructurat i per tant això entenem que és una dificultat afegida. S'entén també que la llei respon, el projecte de llei respon a una situació d'una certa excepcionalitat, però en tot cas destacar això, que la participació en aquest projecte de llei és complexa per tot això. D'altra banda, també, observant una mica tot el conjunt de la llei, sí que entenem que hi hauria d'haver dos grans criteris per fer-ne un treball i per fer-ne la valoració. Un primer, que és que realment allò que es proposa siguin mesures útils i efectives per reactivar l'activitat econòmica. Sí que en alguns casos apreciem que hi ha coses que, o perquè potser no hem entès la justificació, o que costa entendre que les mesures que es plantegen realment siguin efectives o siguin determinants per fer aquesta reactivació. Per tant, una és que responguin a l'objectiu amb claredat i l'altra és que aquestes mesures que responen a un context molt actual no només ens permetin reactivar l'economia, sinó que també alhora ens permetin avançar cap a un model de país, cap al model de país que volem. Per tant, com a mínim, que no ens allunyin, és a dir, que no ens allunyin d'un model de país que, si bé ha de ser econòmicament pròsper, també ha de ser socialment just i ambientalment sostenible. I, per tant, cal tenir també altres aspectes que van més enllà de la immediatesa a l'hora de plantejar algunes de les mesures. En definitiva, els joves que hem d'evitar omplir i potser conduir el futur del nostre país, demanem que en aquest cas no només es pensi en el context immediat, sinó també a mig i llarg termini. No fem un pas endavant ara per fer-ne dos enrere més endavant. Entrant en el capítol de les aportacions específiques, ens centrarem en el títol quart de l'àmbit territorial, el capítol 2 de la modificació de la llei del dret a l'habitatge. Destacar dues coses aquí que creiem interessants posar sobre la taula. Una és que aquesta llei prové d'un pacte nacional per l'habitatge, per tant d'un treball de concertació amb molts agents socials i, per tant, canvis sobre aquesta llei poden suposar perdre determinats aspectes de consens social i d'acord que ha costat d'aconseguir. Per tant, caldria anar en compte en algunes de les qüestions. I, per una altra banda, destacar el Pla Nacional de l'Habitatge de Catalunya 2010-2020, que recentment ha aprovat o ha acordat el consens entre els grups parlamentaris, planteja un dels reptes, que és aconseguir l'èxit de la transició domiciliària de les persones joves, i on es parla que l'accés a l'habitatge ha de ser una condició central per a l'emancipació de les persones joves i, a més, es vol contribuir a avançar cap a la consideració de l'habitatge com un dret social i ciutadà. Us hem facilitat a tots els grups una carpeta amb documentació i entre aquests documents hi ha aquest capítol del Pla Nacional de l'Habitatge, del Pla Nacional de Joventut de Catalunya, i us en faig la lectura d'alguns punts que són significatius i que probablement entren en confrontació potser amb algunes de les propostes de la llei.
Parla de facilitar el procés d'emancipació domiciliària, augmentant les oportunitats per l'accés a l'habitatge de les persones joves. Parla de promocionar, dins d'aquest punt, l'habitatge social a preu just, segons territori, reconvertint habitatge lliure en habitatge protegit, mobilitzant habitatges desocupats i rehabilitant pisos i edificis desocupats mitjançant el suport als propietaris. Parla d'augmentar el parc d'habitatges de protecció oficial destinats a joves i parla de millorar les oportunitats d'accés a l'habitatge dels joves amb discapacitat i malaltia. Parla de fomentar el model de lloguer just com a modalitat de tinença més flexible i amb més capacitat d'adaptació a les necessitats juvenils, afavorint l'activació d'habitatges desocupats per tal d'augmentar el parc de lloguer social mitjançant suport als propietaris. Parla d'impulsar nous models residencials, incrementar el suport a la creació de cooperatives d'habitatge, especialment les de cessió d'ús i d'altres iniciatives. Parla de crear i millorar espais de mediació i intermediació entre administració, propietaris i joves, per tant, incorporar la participació de persones joves en la conceptualització dels espais de mediació i intermediació i en les polítiques d'accés a l'habitatge. I també parla d'impulsar la creació de taules locals d'habitatge amb representació d'entitats juvenils, professionals d'habitatge i per tal d'incorporar la perspectiva juvenil als plans locals d'habitatge. I per últim també parla del paper de l'administració com a garant de l'accés a l'habitatge digne, vetllant pel dret de les persones joves a gaudir de les prestacions basades en ajuts econòmics per l'emancipació, evitant, diguéssim, les reaccions del mercat davant aquest tipus d'ajuts. Això és el Pla Nacional de Joventut de Catalunya, que conté el consens de tots els grups parlamentaris, aquest document, i que a més està plantejat a 10 anys vista. Entenem que aquest document és un document important i que també caldria que fos tingut en compte a l'hora de continuar o mantenir el treball sobre aquesta llei. I després, de forma més específica, en relació a alguns dels projectes, per exemplificar una mica algunes de les contradiccions que creiem que fora bo subsanar o millorar, dir-vos, per exemple, en l'articulat, en alguns articles, com per exemple el 141, es planteja un cert afebliment del paper de l'administració a la funció social de l'habitatge i, per tant, un afavoriment d'una concepció, per exemple, en tot el canvi dels habitatges d'ús turístic a habitatges amb activitat econòmica, una pèrdua d'aquesta funció social de l'habitatge. Es planteja menys participació de la gent jove en la composició del Consell Assessor de l'Habitatge, per exemple. Es perden eines de planificació urbanística i de planificació de parc d'habitatges, de reserves de sòl per a l'habitatge protegit i de coordinació entre l'escala local i territorial en els articles 144, 145 i 146. També es perden eines per evitar la perpetuació d'habitatges desocupats en els articles 146 i 142. També es perden eines per evitar la segregació dels habitatges de protecció oficial, per tant, afavorint la localització i no la distribució homogènia dels habitatges de protecció oficial en l'article 147. També es produeix una reculada en la tasca de l'administració pel que fa al planejament urbanístic, en l'article 148. També, per exemple, hi ha alguns articles que potser són poc precisos o no acaben d'explicar o no acabem d'entendre massa bé el sentit que poden tenir o els efectes que poden tenir, però, per exemple, l'article 152, on es parla de la cèdula d'habitabilitat, no queda clar què calen els habitatges de protecció oficial de nova construcció. Per exemple, també tampoc no queda clar i que perilla, diguéssim, o pot haver una reculada en l'àmbit de l'accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda en l'article 151. Després també es reculen les polítiques d'habitatge específiques per a gent jove, quan es fa referència a destinació a joves menors de 35 anys en l'article 156. Hi ha una pèrdua de la funció social de l'habitatge admetent la compra de segones residències a les persones que tenen un habitatge de protecció oficial a l'article 161. També es plantegen pèrdues de transparència i de control de la necessitat real de la demanda a l'article 163. Després, la pèrdua de poder tenir reserves d'habitatge per necessitats específiques i col·lectius determinats en les promocions d'habitatge de protecció oficial al 167. Hi ha menys garanties que els habitatges de protecció oficial s'acabin destinant als col·lectius que ho necessiten amb l'article 168 i menys capacitat per promoure les cooperatives d'habitatge a l'article 169. Això serien alguns dels exemples que hem procurat detallar-vos en els documents que us hem preparat per cada grup, on hem identificat algunes de les contradiccions entre alguns punts dels que apareixen en el Pla Nacional de Joventut de Catalunya i la llei.
I, en tot cas, per acabar, només reforçar aquesta idea, que per nosaltres és important i compartim l'objectiu d'aquesta reactivació de l'activitat econòmica, creiem que és important, el moment actual que vivim ho necessita, però que això no condicioni altres qüestions que també són importants i que també acaben definint el model de societat i de país on volem viure. Moltes gràcies.